com eren els vins de fa 20 anys i com són els d'ara? Com els definiríem, si els haguéssim de definir amb 3 adjectius, o amb 2, o amb 1, els vins del 2001 i els d'ara? Jo, parlant en el context de canvi climàtic, per tant, no parlaré dels descriptors aromàtics ni els estils de vins, el Toni ho pot fer-ho i tot també millor, però sí que diria que, aviam, tenim un eix vertebrador des d'aquests 20 anys, que és la tradició, la cultura, això és el mateix, la manera de fer i potser ha canviat el com fer. I aquest com fer, a part del canvi climàtic, que ara comencem a ser conscients, però que jo que ho treballo des de fa 25 anys t'asseguro que, com moltes de les coses aquestes no es tenen present, crec que eren, aviam, vins, com diria jo, que representaven aquesta tradició, aquesta manera de fer-los, i ara hem anat evolucionant amb tècniques de maneig de vinya en temes més fluids. O sigui, estem buscant compensar aquest canvi climàtic en temes més fluids, però tampoc és mèrit solament del canvi climàtic que ho ha comportat també a la societat, per exemple, en temes de salut, de lleure, de respecte de la natura. Crec que aquesta evolució va cap aquí, com a conjunt de tota la societat, no? I tu, Toni, com penses que es feien els vins abans? Bueno, abans jo crec que una mica és l'evolució conjunta que han tingut totes les DOs dins de Catalunya, no? Perquè abans una miqueta a nivell tècnic eren més limitats, vull dir, a nivell... Ara hi ha molta gent que estudia tecnologia, hi ha molta gent que vull dir, el coneixement és molt més ampli, tant vitícola com enològic, i llavors aquí això es veu un canvi important. Jo crec que abans la gent feia vi, no? Hi havia un territoris, hi havia un raïm i la gent feia vi, i feia el vi que sortia ja. Tampoc es mataven, tampoc pensaven molt quin vi volien fer, quin estil havia de tenir. Jo crec que aquestes són preguntes que no es feien massa. Ara sí que són preguntes que ens estem fent contínuament, de quin terra, per exemple, a nivell de granatges, no? Granatges, si però tens 10 finques i les elabores per separat, veus que són 10 granatges totalment diferents unes de les altres, no? Unes més colors, les altres menys, unes més fresques, les altres més dures, les altres més etèries, les altres més concentrades. Clar, tu veus que els sols tenen molta importància dins el que és el vi final, i llavors això ens estem fixant en tot això, ens estem fixant també en els sistemes d'elaboració. No és el mateix elaborar fermentant a unes temperatures més baixes o més altes, fer més extracció o menys extracció, amb rapa sense rapa, amb raïm més verd o més madur. Són coses que ens estem preguntant o estem veient que són vins diferents a nivell de sol, a nivell d'elaboració, i tot això fa que cadascú busqui el seu camí amb el que cada bodega vol oferir al mercat, no? Jo crec que inicialment els vins que deia feia vi, també el pes de les varietats forànies, com Cabernet, Merlot, això era molt més important, ara és molt menys important, s'ha anat transformant tot això i hem anat buscant una mica aquestes varietats autòctones o que estan implantades anteriorment aquí, i anar potenciant aquestes varietats i anar buscant en cada sol, en cada climatologia, en cada microclima, anar a buscar les característiques d'aquesta varietat i transmetre això al mercat després. Per tant, podríem dir que el 2001 els vins eren més estructurats, més madurs, més concentrats, més energètics, i potser ara són més fluids, més vinosos, podríem més entrar, florals. però el que passa és que sempre tenim la necessitat de classificar, de posar les coses en categories, si no, no ens sabríem, no? Tu ets bo, tu dolent, el vi és així. Penso que el Montsant té molts vins, no? Podem parlar d'un vi precisament per l'estudi que ha sortit de les subzones de sols i per la heterogeneïtat de microclimes que té. Abans, com deia el Toni, feien vi, i cada un feia de la manera tradicional, cultural, i que representava el nostre terrer igual. Vull dir que jo no voldria diferenciar que abans no eren Montsant i ara són Montsant, sempre han sigut Montsant, no? La flama hi ha sigut sempre. El que passa és que la societat ha canviat molt la mirada i vulguem o no, els nostres subconscients treballen, van en paral·lel a tots aquests canvis, i per això hem anat a la recerca de la identitat, del detall, de l'harmonia, de la mirada, del mimetisme amb el paisatge. I llavors tu saps que un mateix vi en diferents moments, tu mateix, o en diferents és diferent. I les coses ens han rigut molt, que tothom parla. Aquí estem donant molta importància com han cuinat els vins aquest any. Tu saps, jo mateix, en Comesa Rosa, diem, ara fusta nova, ara fusta vella, ara roure d'aquí, ara ous de ciment, ara... I tothom buscava l'estri
més innovador o que li permetés descobrir nous vins. Estem a la búsqueda de la identitat Montsant, potser? Jo crec que estem ara en el moment que diria que ha sigut una manca, no solament del Montsant. Estem al moment de començar a dir, escolta, i aquí en tenim una mostra, perquè nosaltres fem vins diferents, som de zones diferents, però crec que hi ha un respecte, una migració i un intercanvi de coses. És el moment de dir, escolta, estem a l'inici de l'escola Montsant, ens estem deixant ja de tanta tonteria que com tu cuines, a l'estri que tu cuines no és l'important, que tot l'important està a la vinya, però a les tripes de la vinya, el sol, el subsol de la vinya, la matèria orgànica, els microorganismes d'aquest, aquí està la importància. I després tot el més ho hem de desaprendre i deixar-nos de tantes serres de dents de serra, que dic jo, i començar a fer una escola per respectar la vinya de cada territori, de cada subzona. Crec que ho veig així, aquesta evolució. Perquè al final, el que comentes tu, Ignasi, al final sempre busquem la diferenciació, no? És a dir, jo faig mous de ciment o l'altre fa no sé què o no sé qual, vull dir, coses diferents per diferenciar-nos. Però, ostres, si la principal diferenciació que tenim és el sol, la vinya aquella nostra d'això, el de costat no ho té. I això és la principal diferenciació, per tant, és on hem de posar el pes important. Porta-la fins a les últimes conseqüències, aquest paisatge dins de l'ampolla. No la vulguis cuinar per ser tu l'autor o el xef de lo que som. Nosaltres som cuiners, perquè cuinem a baixa temperatura i a molt de temps. O sigui que si algú no hem d'oblidar és que som cuiners, per tant, els màxims responsables de modificar el que ens dona la vinya. O sigui que per això dic que hem de desaprendre moltes coses, molts tòpics, i deixar-nos potser no de ser tan importants. Bueno, hem de posar en valor el que realment és important. Perquè, és a dir, parlar que a nivell tècnic fermento amb això, faig allò, faig l'altre, a nivell tècnic, clar, això sí que el vi sortia diferent, però és molt relatiu tot. Vull dir, el que és realment important, que és la vinya, aquí sí que hi hem de posar molt d'esforç i molt de coneixement. Però clar, és molt fàcil dir, tinc un nou de ciment, però és molt difícil dir, ostres, aquesta vinya, això, aquest tipus de sol, aquest tipus de drenatge, el d'allò... Clar, això és molt més complicat, és molt més complex. Opinar sobre això costa molt més, no? I tendim a anar a lo fàcil i no anar a lo que és realment important. Del 2008, la DO Montsant està fent aquest estudi de zonificació climàtica, de sols, de varietats. Fa 13 anys que es tenen dades i, per tant, penseu que aquest és el camí que ha de seguir la DO Montsant, donar importància, nosaltres que som del Consell, jo ho crec totalment, que la importància està a la vinya. El que passa al celler són coses que pràcticament no et podran fer canviar molt el que t'arriba de la vinya. Penseu que al públic li agradaria que li arribés aquesta informació, com tu has dit, de 6 zones climàtiques mínimes que hi ha, 6 grans tipus de sols, i després n'hi ha molts més. Això veieu que seria interessant que el públic, que el consumidor li arribés? Bé, per descomptat, a més és el futur. O sigui, només ens identificarà que els vins del Montsant expressin amb honestitat el seu origen, el seu paisatge. Vull dir, això passa per tindre un coneixement, per saber qui som. I és molt important l'estudi que s'ha fet de zonificació de la DO Montsant. La DO Montsant no és una DO amb un sol paisatge, amb un sol sol, amb un sol tipus d'elaboradors. Aquí hi ha una mostra. Som 3 persones que, bueno, vosaltres, sabeu que us admiro i respecto des que vaig arribant aquí. Això és mutu. Això és mutu. No, bueno, més que res perquè és una DO que intercanviem les coses, que som gent que busquem el coneixement, que no estem per tonteries. Tonteries em refereixo a dir, anem a veure on està l'important i no disfressem allò perquè no saps explicar lo complex, com deia el Toni. És un punt de partida. El més important, tindre aquest estudi. Però també diré, ja que esteu tots dos a la Junta, suposo que ho seguireu, que un punt de partida, sense que això arribi a l'última capa dels actors, és a dir, els pagesos han de saber el que tenen i gràcies a aquests informes sabran què es cultivarà, com es farà. El microbioma del sòl és tan important treballar-ho. Aquí tenim el Montsant, com a la majoria de DOs catalanes o mundials, hi ha 2 tipus de pagesos. 2 tipus de? De pagesos. Sí. Els industrials i els
ja no sé com definir-los, i els que en lloc de viure de la terra aporten a la terra. Nosaltres no vivim de la terra, aportem a la terra coses. I són necessaris els dos. I fins que l'ADO no sigui prou important, que no és cap, no és ni priorat, penso jo, fins que l'ADO no sigui prou important, no canviarem. És a dir, i això els mestres són els francesos, els italians, els grans DOs, no? Que fiquen l'importància a la terra, als paratges, a les finques classificades, i quan fiques l'importància a això, ho marques molt. Marques el marc de plantació, la producció, però la producció són d'una finca normal a una de molt bona, hi ha 500 quilos de diferència. Aquí al Montsant hi ha 5.000 quilos de diferència. Per tant, el vi que pot sortir és molt diferent. Per això trobem Montsants econòmics i Montsants no tan econòmics. I en les nostres varietats, principalment a la carinyena, encara més diferència que vas en producció. Jo faria una pregunta a vosaltres que esteu a la Junta i teniu aquestes responsabilitats de fer millorar tota l'ADO. No caldria que en tot aquest informe, aquest coneixement que tenim, assumir el repte, la difusió i sobretot formació, una formació pràctica a tots aquests pagesos que vulguin integrar-se, donar-los aquestes eines per anar a cultivar, a desaprendre el que hi ha. És a dir, no dic que ignorar el coneixement ancestral que tenen aquests pagesos, que el tenen i bons, sort en tinc d'aquests coneixements, però de desaprendre moltes tècniques que per diferents lobbies i tal s'han posat i han aburguesat la feina una mica. No seria important fer un repte, desaprendre tot això i aquesta mirada? Aquesta pregunta diferent, jo l'he sentit contestada amb ell de manera molt bona. A veure si la... O sigui, a vegades l'he sentit... Bueno, digues. Sí, no, aviam, tot això que dius és molt bonic. Perquè ell compra raïm. La força també està... La força la té el celler. És que és una mica això. El que anava a dir també... Sí, jo també en compro de raïm. Clar, tot el que tu dius és molt bonic. L'únic que per dir-ho d'alguna manera, hi ha d'haver-hi, els cellers han de potenciar que el pagès tingui ganes de fer això. Per tant, el celler és el que ha d'exigir i ha d'exigir i pagar. Perquè quan les coses es paguen, el pagès diu, ostres, amb això em guanyo la vida, doncs jo hi dedicaré molt més esforç del que dedico. Si no m'ho paguen, a mi em poden dir que faci no sé què, que separi això, que ho cultivi d'aquesta manera, si no em surten els números, doncs no ho faré. I ja està, per tant, han de començar els cellers a exigir una sèrie de coses i pagant això. Si ho pagues, pots exigir. Si no pagues, no pots exigir. Per exemple, potser partim d'un error que jo ho veig així. Llavors, nosaltres no valem o paguem per graduació, tal, paguem, és ecològic o no és ecològic, per vinya, i a més, pels quilos de producció, és a dir, si produeix molt, és un preu molt més econòmic, la garnatxa, saps que a partir de 3.000 quilos no dona el que té que donar, i si la producció és per sota d'això, ens pagues un altre preu, i si és ecològic un altre. Però jo ho dono per fet, que això, el que passa és que suposo que des de l'ADO no es poden unificar o impulsar sí, però potser no unificar o ordenar aquestes normes, perquè algun canvi ha d'haver-hi, perquè el pagès aquest coneixement que ara tenim de les zones sàpiga, per exemple, els últims 20 anys, què s'ha plantat? Quan s'ha plantat? Quantes hectàrees s'ha plantat? No, molt, estem a 1.880 i pico hectàrees, estem entre 1.900 i no arribem a les 2.000, es mantenen. I d'aquestes, sabeu els fenotips de garnatxa que s'han plantat? Venen d'empels de les varietats nostres velles d'aquí, és a dir, conservem el nostre patrimoni, el que està més ben adaptat al nostre territori, o comprem a vivers francesos o italians? Si tu mires, el 80 i pico, 90% està fet d'aquesta manera. I és una manera que també es pot homogeneïtzar, podem parlar de zonificació, però homogeneïtzem peus, i porten pèls i varietat. No és solament una cosa, és tota la cadena que posa en valor després el vi embotellat, el que et transmet. Perquè si fem tot aquest estudi i després són tots Richter 110 i són els fenotips del vi aquell o l'altre, que ja ho sabem, les varietats seran tantes. Però pas a pas. Pas a pas, sempre. Hosti, porto 20 anys, passets. Però de fa 20 anys, amb ara ha canviat molt. No. Què?
Dic bestiatges, No, oi? no, Joan, dius coses molt interessants. però és que crec molt, Joan. No, sí. Jo penso que nosaltres tres... Soc molt circular. Pràcticament pensem el mateix. El que no m'entra al cercle... Però quan vas començar, quantes ampolles feies? Més o menys. Sí, sí me'n recordo perquè no en tenia per pagar res, o sigui, 7.000 ampolles. I ara quantes n'hi fas? I ara quantes n'hi fas? Més o menys, a grosso modo. Bueno, la garnatxa, com que qualla tan irregularment, doncs des de 100 a 120.000. Bueno, doncs... Però bueno, fem edicions limitades, de 1.000 ampolletes... Sí, però tu vas començar en 100.000 amb aquesta idea i aquesta idea l'has portat a 120.000. Doncs Montsant ha crescut amb aquesta idea. O sigui, Montsant, quan va néixer, eren 28 cellers, em sembla, i ara som 60, perquè jo a Hortovins som del 2008, 7 anys després. Però ha crescut, és a dir, creix aquesta tendència. O sigui, si haguéssim de... Per exemple, com veiem el futur? Jo el veig amb aquesta tendència. Jo el veig que el que té més futur és això que estem parlant nosaltres. És a dir, és el pensar amb la terra, amb la finca, amb l'orientació, amb la varietat tradicional pescada del teu costeret, d'aquesta garnatxa o d'aquesta carinyena o d'aquest picapoll negre o d'aquest picapoll blanc o d'aquesta garnatxa blanca, empeltar les teves varietats, i això ho estem fent. I cada vegada som més. Jo penso que el futur de la Déu Montsant serà bo, perquè serà per aquesta tendència, perquè tothom que ve aquí, perquè encara estan venint gent, cada any ve algú, tots els que venen a aquesta tendència, no venen a fer quilos. Quilos, per molt que ens vulguem ficar a fer quilos aquí, si no hi ha el pantà amb els guillemets al costat, no es fan quilos. Per tant, i cada vegada plou menys, i cada vegada hi ha menys possibilitats de regar, per tant, la gent, tothom anem cap a aquesta tendència. I els que fan l'altre van canviant. No, aviam, és a dir, jo penso com la manera d'enfocar les coses, no? Com nosaltres com a bodeguers, viticultors, com tot això, al final fem la feina que ens agrada i això es nota. I jo veig que aquí, a la Déu Montsant, un percentatge important de gent que fa vi, i sobretot gent que fa vi, doncs parteix d'aquí, no? Que li agrada el que està fent, li agrada compartir, li agrada d'alguna manera fer les coses no per guanyar molts diners, sinó per sentir-se orgullós del que està fent, del vi que està traient, i això és molt important. Si el teu pensament és aquest, més disfrutar, no tant enriquir-te, evidentment, el negoci ha de ser rendible, perquè si no és rendible hauràs de tancar. Però si el teu pensament és aquest, que fa això, que tu cada dia vagis a buscar l'excel·lència, per dir-ho d'alguna manera, l'excel·lència, doncs que els vins, sobretot que comentàvem abans, que els vins com han canviat, no? Ostres, els vins ara, el punt de frescor, el punt de netedat dels vins, la sofisticació, l'equilibri, tots aquests adjectius fan que els vins cada dia siguin més agradables, donin més plaer i d'alguna manera aquí Montsant, que és el bo que té, que són vins madurs i vins frescos a la vegada. I això hi ha poques zones que ho puguin tenir, aquestes dues coses, no? Aquests dos contrapunts, i això és importantíssim. I abans ja hi era aquest contrapunt, però ara aquest contrapunt és molt més sofisticat i molt més elegant. Anar a buscar elegància, anar a buscar equilibri, anar a buscar frescor. I això com s'aconsegueix? Com dèiem una miqueta, amb els tipus de sols, amb el tipus de varietats, anant a buscar aquest punt tradicional, però també sofisticat a la vegada. Bueno, això ho podem fer-ho perquè jo sé que quan vam començar vermàvem d'una manera. Ara està de moda avançar les baremes perquè tothom està preocupadíssim per... Bueno, és que han pujat 0,2 dècimes de grau en 20 anys. Sí, no, estic d'acord. Però bueno, no anem a lo fàcil, Joan. És a dir, per mi, el més fàcil és pujar grau, que faig, veurem-ho abans. Però els antocians, els tanins, tot això, en quan es fan? Vosaltres ho sabeu millor, els últims dies de maduració, principalment. Que anem a perdre vermant abans, part de la nostra identitat. I el que estic debatent, que amb la filoxera, després vam perdre més de la meitat de les varietats nostres i van començar tots els lobbies transformant les garnatxes genèticament per més resistència, que produïssin més, que collessin millor, i això és el que han passat de fa 600 anys, que el Dante Alighieri i el Bernat Metge deien que eren vins delicats fins i tot i que anaven a Roma, a passar que eren vins oxidatius que no donen color, que no valen res. És a dir, que abans de posar de moda una cosa, reflexionéssim bé i anéssim a lo complex, a lo difícil, que és el que dèiem,
que ens ha passat ara. Ara ja estem mirant tot aquest cercle, punt geogràfic, sols, vida del sol, no solament la part física o química, que és el que miràvem. Mira, té calç, té ferro, però podia estar bloquejat. La vida, la biologia fa que això no es bloquegi i que hi hagi descomposició de matèria orgànica en la pròpia vida natural. No m'agradaria fer vins vinificant abans, perquè m'agradaria estudiar-ho molt més, és a dir, crec que tenim mitjans ja a la nostra abast per ajudar la planta a enredarir, per compensar el canvi climàtic, saps? L'agricultura regenerativa, la biodinàmica, tot això no ve de l'agricultura tradicional, perquè l'agricultura tradicional era llaurar, mineralitzar. Però la regenerativa sí que ve de l'ancestral, no diria de la tradicional dels últimes 2 generacions, però d'abans sí. Aquest punt d'aportar a la terra més del que ella t'aporta, això sí que és un canvi generacional total. I que ens farà vins més gustosos, no? Estem tastant una carinyena teva. Ens farà vins no més gustosos perquè algú us digui que tens raó, sé per on vas, però jo m'ititzaria que us, perquè jo crec que els vins ja eren gustosos, ja tenien intensitat aromàtica. Quina? I d'on provenia és el com. Llavors, si tu agafes una vinya, que els tractaments de sofre i de coure es limiten, que tu tens vida, que aquelles matèries fan la seva feina, la penicil·lina, els antibiòtics, tot va fent, que disminuint els nemàtodes, que les arrels treballen diferent i que tot això va diferent, aquests aromes, tot això sintetitza i canvia. I el que farem serà que aquells vins siguin delicats, però no delicats, no, que seran més silvestres, seran més a prop a l'origen de la natura. Que l'altra manera, com evolucionàvem abans, els pHs arreu del món han pujat pels adobs, pel reg. Tot això fa, si puja el pH, l'acidesa, què passa? No, es classifica, Quin és el país que fa més àcid tartàric, afegeix més àcid tartàric al vi? Fa més calor. Aquí, a casa fa 3 anys que no afegim ni un gram d'àcid tartàric, perquè hem reconvertit tot això, sí senyor, a la vinya. Tots aquests àcids que hi ha a més del tartàric fan la seva feina, i aquests són nous aromes perquè cuinen diferent. I al cuinar diferent surten aromes, però són aromes més silvestres, més genuïns, saps? Aquest és on crec que guanyarem, amb el matís d'aromes, no diria més autèntics, perquè tots són autèntics, si estàs al costat d'una nau industrial també és autèntic, no? Però no ho sé, més originals, més silvestres, més delicats, més fins, crec. Doncs ja hem definit el passat, el present i el futur. Només ens queda brindar i ja ho tenim, això, no? El futur del Montsant és brillant, per la seva gent i per la seva història. Salut. Salut.